Fronteras, tierras sin olor, fronteras buscando el cel, fronteras, tierras de dolor, fronteres, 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 fronteres. Parlarem de fronteres al llarg dels propers minuts, de fronteres i de duanes i de... Sí, em penso que sí. Però no seré jo qui els parli de fronteres, i menys de fronteres dins de la Unió Europea, perquè m'enganxaria als dits. Ja saben tots vostès que disposem de la millor experta precisament per parlar d'Europa i la Unió Europea. És la Marta Domènech, la responsable de l'oficina de Europe Direct Tarragona, que ja la tenim als estudis de Ràdio Ciutat. Marta, bona tarda, benvinguda, com estàs? Bona tarda. Bé, allò, una mica ja cansats, perquè fa poquets dies vam celebrar el Dia d'Europa, però nosaltres, de fet, vam començar a mitjans del mes d'abril, pràcticament ja fa un mes que vam començar, i es va notant el cansament, però arribarem fins al final, clar que sí. Clar que sí, com no ha de ser d'una altra manera. Escolta, com va anar tot el que... És a dir, el dia fort, el 9 de maig, com el valoreu? Quin és el balanç que en feu, més enllà d'aquest programa que mireu d'allargassar tot el que sigui possible? Doncs des de fa uns anys que no ho fem... patar tot el dia 9, perquè ens estimem més que al llarg de tota una sèrie de dies, i en concret ha estat un mes, es vagi parlant. El dia 9, pel que fa a la ciutat de Tarragona, vam fer el que és habitual de col·locar banderes en els autobusos, que això funciona de meravella. Sí o què? Sí, vas... Mira que jo m'hi he fixat moltes vegades, arriba, jo què sé, a Santa Tecla, i veus, doncs, les banderoles amb la senyera de Tarragona als autocars. Entenc, doncs, que el dia 9 de maig... Sí, sí, portaven... Enguany portaven... La bandera europea. Sí, enguany portaven la bandera europea i la bandera de Tarragona. I ens va molt bé perquè vagis al col·le que vagis, et diuen que és el dia d'Europa. Identifiquen molt bé la canalla... perquè els autobusos porten la bandera europea, és un dia que s'ha de celebrar i identifiquen, clar, la bandera europea amb la Unió Europea. I és una col·laboració de Europe Direct Tarragona amb l'empresa municipal de transports de fa ja moltíssims anys. Si l'any venent celebrarem els 15 anys, doncs deu fer 14 anys que fem aquesta actuació. Que al començament érem potser l'únic Europe Direct de tot l'estat espanyol i segurament d'Europa que ho feia, ara n'hi ha alguns altres, i que n'estem molt contents, sobretot perquè és una manera de fer arribar el missatge amb més contundència a la població. Això i una altra cosa que també fem des de fa moltíssims anys, en col·laboració amb l'Ajuntament de Tarragona, que és il·luminar de blau la Torre dels Vents i la façana de l'Ajuntament de Tarragona. El que passa és que ara ja estem més acostumats a veure les façanes il·luminades. Abans, quan vam començar, no s'il·luminava mai. I era molt impactant el dia 9 de maig. Ara, hi ha molts dies importants i l'anem veient il·luminada. Però són dues coses que fem de fa molt de temps i que esperem poder continuar fent en col·laboració amb l'Ajuntament i amb l'empresa municipal de transports, perquè creiem que és una manera molt fàcil d'arribar al màxim de població. I enguany ho vam celebrar de forma especial amb els Erasmus de Tarragona, amb aquells instituts que estan acreditats com a centre Erasmus o instituts que tenen projectes Erasmus o que fan mobilitats Erasmus. Ens vam concentrar tots a l'Institut Martí i Franquès. I per què vam escollir aquest centre? Doncs perquè és l'institut que en els darrers 3 anys ha estat escola ambaixadora del Parlament Europeu. És el primer cop també que la ciutat de Tarragona tenia una escola ambaixadora del Parlament Europeu. Aquest és un programa més nou, però que Tarragona, doncs, a través d'aquest institut ja fa 3 anys que hi és present. Enguany també hi és l'escola Vedruna, el Sagrat Cor. I, per tant, vam agafar representacions dels Erasmus, de tots els instituts que fan Erasmus a la ciutat, i vam anar a fer un petit acte senzill on volíem posar en valor aquesta figura de l'Erasmus, on vam fer parlar als joves Erasmus i, bé, explicaven totes aquelles coses que explico jo quan vaig als llocs a fer la part teòrica, a promocionar o a fomentar que la gent faci Erasmus. Doncs tot allò que jo explico, d'alguna manera o altra, ens ho estaven tornant a dir els alumnes com a resultat de la seva experiència. Val a dir
que n'hi havia uns quants que encara no havien marxat i que estaven superengrescats perquè tenien molta il·lusió després, sobretot, de veure el que els explicaven companys d'altres instituts de la ciutat i ens van fer una foto conjunta. Així es va celebrar el dia 9, però vam tenir activitat, ja us dic, vam començar amb els Premis Lux, que ja en vam parlar aquí. Sí, en vam parlar, sí. I a partir d'aleshores hem fet xerrades, simulacions del Parlament a diferents cicles. Primària, secundària, cicles formatius, n'hem fet a Tarragona, n'hem fet també a Reus, per exemple. Enguany, tres instituts de Reus ens ho han demanat. Hem pogut veure ja alguna representació del contacontes Calòpsia. De fet, demà n'hi haurà les dues darreres, a l'escola Els Àngels i a l'escola Marcelí Domingo. Hem fet moltes activitats i avui una de les altres que són molt importants, que és la representació de l'obra La idea d'Europa, amb Òscar Intente. És una obra de teatre basada en un text del filòsof alemany George Steiner. I l'Òscar ja l'ha fet a Tarragona bastantes vegades, moltes també. És una obra que es va estrenar el 2004 i que encara la continuem portant. Perdó, el text és del 2004, l'obra és posterior, però després de molt de temps la continuem portant perquè ens serveix per reflexionar sobre Europa, sobre la idea d'Europa i sobre el futur d'Europa. Déu-n'hi-do del reguitzell d'activitats i de les que queden encara. Veig, però, que molt enfocada, sobretot, aquest públic infantil, adolescent, jove. Sí, perquè d'alguna manera ells són el futur d'Europa. Ells són els que, i a més són els que, és que és una generació que ja ha nascut sent ciutadana de la Unió Europea. De fet, bueno, tu segurament també, jo no. Jo vaig adquirir aquesta condició de ciutadana de la Unió Europea ja de gran. I et trobes que la gent, bueno, també he de dir que és molt gratificant parlar amb la gent molt gran. Perquè sabem que un dels objectius d'Europa és la pau. Europa es va crear després de la Segona Guerra Mundial. I la gent gran això ho té molt present. I la gent gran sap aquests anys que Espanya va estar aïllada de la resta d'Europa. I per tant també són molt receptius en aquest missatge que nosaltres donem. Ja arribarà, però, també al llarg de l'any, de fer activitats amb empreses, de fer activitats amb institucions, amb altres col·lectius. Tenim, a més, la sort que la ciutat de Tarragona i, de fet, les comarques tarragonines seran una de les seus de la presidència espanyola de la Unió Europea. Hi haurà una representació de les representacions permanents de la Comissió dels Països que formen part de la Unió Europea a Tarragona el 21 i 22 de juliol. I, per tant, doncs, també farem activitats més enfocades a gent més adulta. Però ens agrada molt explicar-ho als joves, perquè, en definitiva, són el futur d'Europa. Els més petits, perquè es vagin ambientant, i els joves, perquè Europa els dona una gran oportunitat, que és el programa Erasmus. Erasmus, hem de recordar que no és només per als universitaris i per estudiar, sí, sí, sinó que Erasmus ens dona oportunitats de tenir experiències de voluntariat, ens dona oportunitat de poder estudiar, de poder fer pràctiques laborals, de poder estudiar i treballar en altres països de la Unió Europea. Per tant, ens interessa molt que tots aquests joves puguin aprofitar-se d'aquest programa, que jo sempre els explico, que no són obligats, oblidin mai després de posar-ho en el seu currículum, perquè això és el que els farà diferents amb altres companys amb els que estan estudiant en aquests moments. Marta, escolta, més enllà de tot aquest munt de propostes que, insisteixo, anirem repassant, anirem recordant també nosaltres aquí en aquest espai que fem cada 15 dies amb la teva companyia. Avui hem de parlar de duanes, de fronteres. De fet, per això els Celtas Cortos ens han il·lustrat, jo crec que d'una manera molt explícita, què és el que avui volem tractar. I és que la Comissió Europea ha presentat unes propostes per fer la reforma més ambiciosa i exhaustiva de la Unió Duanera des que es va crear la Unió Europea el 1968. Sí, i amb uns objectius molt clars a la Unió Europea que a vegades
A la gent, quan els hi dic, sobretot a la gent de peu, amb la que no treballa habitualment amb la Unió Europea, els hi pot estranyar, eh? El que es busca és fer que tots els tràmits aduaners siguin més senzills. Busquem la senzillesa, no busquem complicar-ho més. De fet, les administracions que tenim més properes nosaltres ens ho posen molt difícil a vegades. Ens compliquen. És a dir, ara estàs parlant dels ajuntaments, ara. Ajuntaments, ja directament. No, ajuntaments, Generalitat, Estat espanyol. Per exemple, a l'hora de demanar una subvenció, a l'hora de fer un tràmit, sempre és molt més complicat que amb institucions de la Unió Europea. Allí quin problema tenim? Una barrera important que a nosaltres ens afecta bastant, que és l'idiomàtic. No estem en un lloc on la segona i tercera llengua, com poden ser, per exemple, l'anglès o el francès, l'alemany, tothom el parli amb fluïdesa. Per tant, és una barrera important a l'idioma. Afortunadament, però... Això està canviant. Cada cop hi ha més gent que... Sí, està canviant. Però, clar, està canviant amb les edats més joves, no amb els que són més grans. I això és una barrera que reconeixem que és important. Però els tràmits no són difícils. De fet, a mi m'és molt més senzill presentar un projecte i justificar-lo, tant tècnicament com econòmicament, a la Unió Europea, que no en qualsevol administració de les que tinc més properes. Per tant, un dels objectius que té aquesta reforma duanera és fer-la més senzilla, més intel·ligent i més segura, que en definitiva, si ens en donem compte, són tres coses que jo he anat repetint al llarg de tots aquests mesos. I faltaria la digital, però la digital entraria en fer-la més senzilla i més intel·ligent i segura, també. Però sempre he parlat de la necessitat de fer un avanç digital important en la nostra societat i això és el que s'està treballant des de les institucions europees, especialment des de la Comissió Europea. Marta, quan parlem d'aquests canvis o aquestes reformes en les duanes de la Unió Europea, això com ho materialitzem? Què ens hem d'imaginar que passarà més enllà de anem a simplificar els tràmits? Bé, el que es crearà, la intenció és que es creï un centre de dades duaneres de la Unió Europea que el que farà precisament és aconseguir tots aquests objectius que ho deia. Això és un dels objectius que marcava la presidenta Ursula von der Leyen en la seva presa de possessió el 2019, quan va ser nomenada presidenta de la Comissió Europea, i en aquell moment ja parlava ella d'aquest centre de dades duaners de la Unió Europea, que el que voldrà és recopilar totes les dades facilitades per les empreses i que a través de la intel·ligència artificial i també de la intervenció de les persones, evidentment, proporcioni a les autoritats una visió més clara i més clara, més transparent de tot el procediment de les cadenes de subministrament dels diferents mercaderies que circulen per dins de la Unió Europea. I això, com creus que ens pot afectar directament a nivell ciutadà? Com ens pot afectar a tu, a mi o a un oient que ara mateix tingui sintonitzada la seva sintonia de proximitat? Tenint en compte que el comerç electrònic, l'e-commerce, cada cop és més freqüent i tots portem l'aplicació per comprar en línia el que sigui, el telèfon mòbil, i amb un simple clic, demà ja tenim aquí un paquet. Mira, qualsevol cosa que comprem a fora de la Unió Europea serà més senzill gràcies a aquest control duaner nou, no? Amb aquest sistema. Estic pensant, per exemple, un vehicle, potser una rentadora, ja potser no les comprem tant a fora, però qualsevol cosa que podem comprar a fora de la Unió Europea. Però, evidentment, amb això que dius tu, amb el comerç electrònic, aquí és on nosaltres ho notarem d'una forma més clara. També és veritat que hi haurà empreses amb les que ja no hi podrem treballar, perquè segur, sí, jo estic convençuda que els controls i les limitacions que posarà la Comissió Europea amb aquest nou control farà que hi hagin empreses amb les que ja no s'hi pugui treballar. Però no crec que això sigui un problema per nosaltres, sinó que serà un avantatge, perquè el que voldrà dir és que aquelles amb les que treballem ens oferiran el producte que nosaltres estem comprant. Cosa que ara, en alguns moments, no tenim molta seguretat que el que estem comprant sigui allò correcte, tal com nosaltres ens imaginem.
Creus que a l'hora d'això millorarà la seguretat o la garantia del producte que comprem? La garantia, absolutament. Sí, la garantia sí. Sí, sí. Sí, segur. I la seguretat a l'hora de comprar-ho, també, perquè se sent a dir, de persones que compren amb diferents grans cadenes, que no anirem a dir els noms asiàtiques o dels Estats Units. Aquí volia anar. De vegades, no, aquell segell que hem de buscar també en el que comprem, que estigui validat per la Comissió Europea. Clar. I pensem en medicaments que no necessiten recepta electrònica, suplements vitamínics, per exemple, joguines... Dius que no cal anar tampoc amb temes alimentaris o sanitaris. També, per exemple, les joguines que podem comprar fora de la Unió Europea no ens garanteixen que tinguin tots els estàndards que nosaltres marquem, que són, valgui dir-ho, dels més estrictes en tot el món. Sí, sí. Jo ara que m'ho miro, això de les joguines, perquè no hi hagi un cargolet que caigui i pugui posar la boca, en fi, s'han de buscar sempre aquests segells. Aquella CE que... Sí, a veure, si no està falsificada l'etiqueta... Clar, aquesta és l'altra, però moltes d'aquestes ja està com a gravat. No sé si és amb una plantilla o amb una mena d'estampació... Vull dir que no és guixat o amb una etiqueta adhesiva. Per desgràcia, crec que el 100% de garanties no el tindrem mai enlloc, perquè hi ha molta picaresca i més enllà de la picaresca, perquè hi ha coses que sobrepassen de picaresca, però bé, sí que ens donen una seguretat, o com a mínim ens donen més seguretat que d'altres que no ho porten. I sí, jo en parlo de les joguines i per Nadal també recordo que la gent ho miri, perquè no hauríem de comprar res que no aportés aquesta marca. Escolta una cosa, quan entrarà en funcionament aquesta reforma duanera o quin és el procés que segueix a partir d'ara un cop s'ha plantejat? Doncs ara passarà el que passa sempre quan la Comissió Europea fa una primera proposta, que tot això després s'ha de portar al Parlament Europeu i s'ha de portar al Consell. Llavors el Consell i el Parlament... ho negociaran, ho portaran a votació i del text final després es farà la implantació. Ara mateix no ho sabria dir si es farà a través d'una directiva, es farà a través d'un reglament o normativa, però encara falta una mica perquè es pugui posar en funcionament. Però bé, és el primer pas. Si no es comença no hi arribarem mai. Va, canviem de tema. Som pràcticament els acaballes de l'espai, però una altra de les qüestions que avui volíem posar en relleu, Marta, és que ja s'ha obert la convocatòria del programa Escoles Ambaixadores del Parlament Europeu de cara al curs que ve 2023-2024, no? Sí, retornem al que deia jo al començament del programa, que havíem fet una activitat amb l'Institut Martí Franquès, que era Escola Ambaixadora del Parlament Europeu. Doncs bé, el dia 9 de maig, a més, per segon any consecutiu el dia 9 de maig... La Direcció General de Comunicació del Parlament Europeu el que ha fet és treure les bases per a poder formar part d'aquest col·lectiu d'escoles ambaixadores del Parlament Europeu. Tenim de temps fins a l'1 de juny del 2023 a les 6 de la tarda per a les escoles que estiguin interessades a presentar-s'hi. També us he de dir que es preveu, igual que l'any passat, que hi hagin moltes més propostes que les places que mai són unes places fixes, però evidentment no es podrà donar a l'hoquei a totes les propostes perquè seria impossible. Per tant, es tindran en compte... Hi haurà sorteig? Serà ordre de preferència per sol·licitud? Com es farà això? En primer lloc tindran preferència els que hagin arribat abans, però després es fa un anàlisi important del projecte que presenten. Per tant, de fet, hi ha una escola de Tarragona, no diré quina, que l'any passat es va presentar i que no els hi van donar perquè tenien una sèrie de mancances en el projecte que van presentar. Bàsicament, és una llàstima perquè si ho haguéssim fet conjuntament haguéssim passat perquè complien tots els requisits, però no ho van saber explicar amb llenguatge europeu, per entendre'ns. Llavors, aprofito per dir que si hi ha alguna escola que ens està escoltant i que està interessada en aquest projecte que va destinat a alumnes de quart d'ESO, primer
i segon de batxillerat del curs vinent, doncs que es posin en contacte amb nosaltres perquè els hi podem donar unes quantes recomanacions de com elaborar aquest projecte. En principi, els centres que hi participen es comprometran a rebre una formació a Madrid de tots els centres que formen part, en aquest cas, de l'estat espanyol. Se'n farà una altra a Barcelona dels centres catalans. Després mantenir un infopoint sobre el Parlament Europeu i l'actualitat europea en els seus centres, treballar materials que són proporcionats pel Parlament Europeu i que es poden fer de forma online, realitzar activitats durant el curs relacionades amb la Unió Europea i celebrar el 9 de maig. Molts centres a Tarragona ho podrien ser, perquè tot això ho fan. Clar. Ho has d'explicar bé, has d'explicar-ho. I sobretot que com hi ha més gent que hi opta, o centres que hi opten, que no pas places a qui se'ls hi pot donar, doncs ens hem de vendre molt bé i hem de fer un projecte molt atractiu perquè sigui el nostre millor que el del costat. A més a més, amb aquest oferiment que acabes de fer aquí en antena de donar un cop de mà des de l'oficina de Europe Direct, home, em penso que els que s'ho estiguin plantejant que no dubtin a posar-s'hi en contacte. Sí, perquè són molts els centres. A Catalunya, aquest curs n'hi ha 13, només són 2 de la ciutat de Tarragona, de la resta de província no n'hi ha cap, que és una llàstima. N'hi ha 2 a Lleida i 2 a Girona. Tots els altres són a Barcelona. Per tant, potser seria el moment en què les comarques tarragonines, a veure si podem posar-hi més centres pel curs 23-24. I el que dèiem, no l'havem perquè l'edat de límit és l'1 de juny d'enguany per presentar aquestes sol·licituds o fer aquestes inscripcions. I no queda tant. Ho diem moltes vegades. Els catalans tenim una manera de fer de sempre esperar últimament tota correcuita. Segur que, tot i diu, això no canviarà res, però els que tinguin intenció de fer-ho, home, doncs no cal allò esperar que siguin les 5 de la tarda de l'1 de juny, perquè després hi haurà qualsevol incidència en el programa informàtic i s'anirà tot a fer punyetes. Sí, perquè a més, en aquesta ocasió, cosa que no s'ha fet en les altres convocatòries, es diu que es donarà prioritat a les sol·licituds que es presentin abans en el temps. Quedat claríssim. Marta, com sempre, un plaer poder conversar amb tu i, a més, aprendre tant de la Unió Europea, perquè tots som Unió Europea, això ho vam aprendre el primer dia que ens vas visitar, però no tots ens creiem aquesta idea. Per tant, convenen molt aquest tipus d'espais, així que t'agraï moltíssim que ens hagis fet confiança aquesta temporada i que cada 15 dies passis pels nostres estudis. Molt agraïda. Gràcies. Que vagi molt bé. A reveure. Adéu, bona tarda.